per la seva assistència a aquest acte i espera que siga del seu gust. Abans de tot, volem agrair a les colles que tot seguit actuaran la seva participació desinteressada, ja que sense la seva col·laboració aquest acte no hauria sigut possible. Voldríem saludar i agrair en primer lloc la seva assistència a en Juan Francisco Martínez, assessor de l'àrea d'associacions de la Federació de Fogueres de Sant Joan. Donem la benvinguda també a les nostres belleses i dames d'honor 2015, així com presidents, delegats i components de la nostra foguera. Benvinguts també amics foguerers i públic en general que heu volgut compartir amb nosaltres este matí de música i cultura alabantina. El grup de dolçaina i tabaler L'Embolí es va constituir formalment en el mes de gener del 2002. Si bé mesos abans, la idea ja havia pres cos de la mà dels seus tres primers membres, Miguel Herrero i Miguel Ángel Iborra, exmúsics de la popular banda Los Claveles, i Miguel Herrero Palacios, fill del primer i músic llavors de la no més reconeguda banda de música Carolinas. Prompte s'han consolidat com un dels grups més representatius i simbòlics de la capital alacantina. En l'actualitat, la formen uns 15 membres sense comptar els educandos.
La colla benacantil del barri de Sant Antón, encara que es forma a l'any 2008, els seus orígens es remunten a l'any 1991. En aquell moment, també amb la inestimable ajuda de l'Associació de Veïns, van fundar l'antiga colla de dolçainers i tabaleters, un grup xicotet de persones que amb molt esforç i dedicació encara avui continuen realitzant les seues activitats en tot tipus Per tal d'agrair a les colles la seva participació gratuïta i desinteressada en este acte, volem fer-los entrega d'un record de la seva presència en aquest primer certamen, que esperem no siga l'últim, i els convidem a participar en els pròxims. Rebem a l'escenari a les nostres belleses i dames d'honor, acompanyades pels nostres presidents. Elles seran qui faran entrega dels diplomes als participants.